He deixat per un dia la seva vida en el camp per descobrir els Estats Units. Aquí el veus, en Miquel forma part d'un grup de joves talents premiats per el repte d'emprenedoria d'Educaixa. És un dels 80 guardonats entre més de 1.000 que s'hi varen presentar. Anem a saludar-lo des de, crec que, Silicon Valley. Miquel, com estàs? Com va pels Estats Units? Ja s'acaba aquesta aventura? On ets ara mateix, en aquest moment? Conta-mos. Som aquí a un port, el qual mos durà cap a les presons d'Alcatraz, i com si d'ara. Ai, de San Francisco, en aquest moment, si de, no? Exactament, sí. Bueno, quines sensacions t'ha donat Silicon Valley? Què has pogut veure? Bueno, jo crec que això de per aquí és diferent, no? Veure gent, veure com fan feina per aquí, això és un altre món. Estau fent visites a empreses tecnològiques punteres i universitats com Stanford i Berkeley. Com ha estat per tu aquesta experiència? Bueno, la veritat és que està molt bé, no? Perquè veus diferents coses, veus coses noves, gent que coneixes també, i la veritat és que és molt diferent del que podem estar a vegades, a veure, dia a dia. Mos han dit que heu visitat un ranxo, museus, el parc de Yosemite, i que heu conegut tradicions nord-americanes. Què és el que més t'ha agradat? Hombre, jo crec que el van anar a un museu d'animar i va estar molt bé. Ara veurem el Alcatraz, que és la presó famosa, i veurem quin ambient se respira per aquí. Quan tornes? Quant de dies has estat i quan tornes? Ara torni un monge. Enyora Sant Llorenç. Sí. La veritat és que això, senyora. Havies estat mai tant de temps fora del poble? Sí, aquí havia estat. El que passa és que tant fora no. Pot ben dir. Bueno, Miquel, enhorabona, perquè és un dels pocs que han triat entre 1.000 persones per fer aquest projecte d'Educaixa, i esperam que serveixi pel teu enriquiment personal, que no la fa falta, però mai està de més. Una abraçada molt gran, Miquel. Una abraçada, gràcies a vosaltres.